que amb la Noelia, doncs apa, veniu, veniu, veniu. Per fer aquesta activitat necessitarem canyes de colors, gometes dels cabells i un recipient amb aigua. Avui farem el joc de pescar gomes de cabells per treballar la coordinació oculomanual, el conteig i la classificació, treballant les intel·ligències múltiples amb un joc atractiu i divertit. Comencem a pescar. Doncs agafem la canya i mira, ja en tinc una rosa. La col·loco aquí. Ara agafaré una de color vermell i la poso aquí al costat. Després agafo una que és de color rosa. Molt bé! Aquí. Aquesta costa una mica, però ja la tinc. De color lila. I ara aquesta de color lila. Amb la lila. Molt bé! I ara agafo aquesta, que és de color negre, la deixo aquí al costadet, i una altra, negra, aquí, i l'última, de color verd. Ara les anem a comptar. La Noelia ja les ha classificat. En tenim, anem a comptar. Una i dos de color rosa, una de color vermell, dues de color lila, dues de color negre i una de color verd. Us ha agradat aquesta activitat? Doncs apa, a pescar tots plegats a casa! Muah!